Welcome. Institut de Drets Humans. L'ésser humà posseix una sèrie de drets inalienables, necessaris per assegurar la seva llibertat i el desenvolupament d'una vida digna. Estos drets van ser reconeguts en la Declaració Universal de Drets Humans, aprovada per Nacions Unides en 1948. Els drets humans inclouen, entre d'altres, el dret a la vida, a la privacitat, a professar creences i religions, el dret a la llibertat d'expressió i reunió, o el dret de tota persona a participar en la vida pública, econòmica i cultural de la seva comunitat. L'Institut de Drets Humans naix en 2005 al si de la Universitat de València com a resposta a la demanda social que sol·licita una reflexió crítica entorn dels drets fonamentals en la societat actual. L'Institut està format per investigadors de diverses disciplines amb una trajectòria àmplia i constant en la defensa, el reconeixement i l'anàlisi dels drets humans. El seu treball es desenvolupa en els àmbits de la docència, la investigació i la divulgació. En el camp de la docència, l'Institut de Drets Humans imparteix el programa de doctorat Drets Fonamentals, la lluita pels drets, i un màster en Drets Humans en col·laboració amb la Universitat Carlos III de Madrid. L'Institut participa també en el programa de postgrau Immigració, Integració i Drets, en el postgrau sobre migracions internacionals i en el postgrau sobre gènere i polítiques d'igualtat de la Universitat de València. En els seus programes de formació, l'Institut utilitza metodologies actives, com ara tallers creatius, clínica jurídica o l'aprenentatge del dret a través del cine o la literatura. La vessant investigadora de l'Institut de Drets Humans s'estructura en diferents línies i grups de treball que contemplen, entre els seus objectius, la publicació i difusió dels resultats de les seues investigacions. En l'àmbit de la divulgació, l'Institut organitza jornades, seminaris i fòrums de debat per a fer arribar el resultat de les seues investigacions no sols a l'entorn acadèmic, sinó també als professionals i organitzacions especialitzades en drets humans. Especial rellevància ha tingut la posada en marxa d'una xarxa universitària de centres dedicats a la investigació i la docència en drets humans, iniciativa que va reunir a València més de 30 centres espanyols. L'Institut de Drets Humans de la Universitat de València participa en fòrums nacionals i internacionals, rep investigadors externs i col·labora amb organismes i institucions públiques o privades en matèria de formació i assessorament. Per als pròxims anys, l'Institut es planteja com a objectiu la consolidació dels seus programes de treball a fi de promoure en la nostra societat una cultura de respecte i protecció dels drets humans.